Queden poques hores perquè comencin els exàmens de selectivitat. Les biblioteques públiques són plenes d'alumnes de segon de batxillerat que entre demà i dijous es presentaran a la PBAU. Estem bàsicament a la biblioteca durant tot el dia, des de 8:30 i pràcticament fins a la nit. No dormim molt, ens aixecam prest per dematí, venim a la biblioteca, dinam a casa i tornem a estudiar. N'hi ha molt de temari i encara que tot m'ho sé un poc, bastant, he de rematar-ho tot. Hi ha nervis, però també optimisme. No me queda massa, i al final jo l'estic repetint perquè ja ho vaig fer l'any passat i és repassar un poc el que ja vaig fer l'any passat. Física i tecnologia pot ser com ho faci més també perquè he de treure molt bona nota perquè m'ho pot dir, però segur, si t'organitzes ho pot treure bé. Enguany s'han inscrit gairebé 4.900 alumnes de les Illes a les proves per accedir a la universitat. La UIB fa mesos que les organitza, no només en contingut, també en logística. Han preparat 96 aules repartides entre totes les Illes. Tenim 9 punts d'exàmens, 9 punts són 5 a Mallorca, 2 a Menorca, una a Eivissa i una a Formentera. En el cas de Mallorca, 5 punts són un en els campus, i després tenim Inca, Manacor, Sant Llorenç i Alcúdia. Aquest 2024 la PBAU inclou 10 noves matèries, la majoria en la modalitat d'arts. A més, els estudiants podran triar Història d'Espanya o Filosofia per fer el bloc d'accés. I s'altres, que no hagin triat, la poden seleccionar per fer en el bloc d'admissió, però aquesta segona part és opcional. Per fer front als exàmens, els organitzadors recomanen la tranquil·litat màxima que se pugui, ja sé que no és senzill, però també descansar, venir el dia de l'examen enverenat, hidratat. Ja només queda la darrera estirada. Molts ja no hauran de tornar a estudiar a la biblioteca fins que siguin universitaris.